I com em presento? Hola, soc la Maria, soc entrenadora de voleibol i per tant ara us ensenyaré a tocar la guitarra. I bé, avui us tocaré un tema que és de l'Otis Redding i es diu Sitting on the Dock of the Bay amb el meu accent de Manlleu. Sitting in the morning sun, I'll be sitting till the evening comes, watching the ships roll in, and then I'll watch them roll away again. So I'm just sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time, wasting time. Looks like nothing's gonna change, everything still remains the same. I can do what 10 people tell me to do, so I guess I remain the same. Sitting here I'm resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. 2,000 miles I roam just to make this dock my home. So I'm just sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time, wasting time. So I'm just sitting on the dock of the bay, wasting time, wasting time, wasting time. A veure, és senzillet, eh? Són 3 parts de cançó, cadascuna amb la seva pertinent roda d'acords, val? La primera és la de l'estrofa, que és Sitting in the morning sun. Què és aquesta cosa que tens? Això és una cosa perquè després del meu canvi de sexe se m'han aguditzat les cordes, vale? Llavors he hagut de pujar uns tons perquè em soni millor la veu, perquè si no, clar, m'agafen els greus massa greus. Llavors he posat aquest trasto denominat trasto de pujar tons aquí, vale? Llavors, aclarit això, primer, la primera roda és un sol, un si molt agraït que fa que no perdis la dignitat, que és molt similar al sol. Un si sèptima, exactament. Ja ho sabia, eh? Faré veure que jo... Sí, és que sóc en Valls i ja ho sabia, això, vale? Llavors ve un do i llavors ve un la. Vale? El la, quan tingueu una mica... Bé, després ja parlarem del ritme. A veure, això és la primera roda d'acords, ja la tenim, sol, si, dignitat, sèptima, do i la, vale? La segona roda d'acords és la de la tornada, no? Sitting in the dock of the bay, vale? Què és? Sol, mi major, sol, mi major, molt complicat, la, sol i mi major. Oh, que complicat que és, eh? Bueno, següent. Llavors hi ha el pont, vale? El pont ja és una mica més elaborat, però també són acords fàcils, excepte el fa. Però bé, hi ha el sol, re, do, sol. Això és una vegada la roda, vale? Una altra vegada, sol, re, do, sol. Una tercera vegada igual, sol, re, do, sol, vale? Són 3 vegades i després ve el... Ai, ui, toco bé el fa i el re no em surt. Bueno, i el re, vale? Que és la tornada aquella... Looks like nothing's gonna change, vale? És aquesta. I llavors ja està.
O sigui, són aquestes 3 rodes repetides fins a l'infinitat i hi ha el tros dels xiulets, que és la mateixa roda de l'estrofa, que és la del sol, si, do, la, vale? I al final fem un apanyo per acabar la cançó així amb una miqueta de gràcia, que és fer mig trosset final de la tornada, però amb una variació, vale? Que és do, re, sol. Que maco el sol aquest, És maco el sol aquest, Bueno, el ritme l'explicaré molt senzillet, sí? I després us diré el truquillo, que és experimentar, perquè soni més melòdic i tal, vale? Els cabellos. Els cabellos, ostres, és que encara no estic acostumat a tenir cabells llargs i clar, se'm van posant a tot arreu, tu. Bueno, total, el ritme és amb una tècnica molt desenvolupada que jo dic chuffing, que és aixafar una corda, vale? Sona així. També és una tècnica del destape, que és destapar-la i xafar-la, no? Veieu el meu dit botifarró del mig? Doncs és marcar el baix, destapar-lo, i així sembla que hi hagin 2 notes en una. Vale? Ojo, Vale, veieu així, dona el pego, vale? I anem fent. I és el mateix ritme per la tornada, que hi ha els sols, els mis, els sols, els mis, els sols, els alts, els sols, els mis. Aquesta sageta està ben posada? Ah, no, de fet és que me n'havia oblidat completament del trasto que serveix per baixar tons. Espera un moment. Molt bé. Ei! Gràcies, Ferran. De res, company. Aquí veieu que el baix segueix igual, perquè ja és el mi i queda sol, però com que toquem la resta de cordes, si aixeco el botifarró del mig i el botifarró del costat del mig, doncs també té rotllito. Ara, atenció, vaig a repetir intentant explicar alguna cosa acompanyant dels acords, vale? Fa xan, xin, xun, xun, xan, xin. Ei, serveix, Sí. Xan, xin, xun, xun, xan, xin. És classe bàsica d'acords puntejats i nivell 1 de xinès alhora. Vale. Bueno, xun, xin, xun, xan, xin, xun, i llavors el maleí fa que fem la tècnica del chuffing, però clar, amb el dit índex la tinc menys elaborada. No té res a veure amb que sigui una sageta, simplement el dit índex està menys treballat. I re. I el re aquest, bueno, li podeu donar una mica, el podeu allargar una mica. I mireu això, que és molt resultant. Doncs això del re, que és molt resultant, que és... I amb el dit petit faig... Ei! Sí, sempre queda bé. Queda bé, té un rotllo així més flamenquillo, rotllo més balls d'originals, no? I llavors, al final, doncs, podeu perdre el tempo completament, perquè així teniu una excusa ja i aneu alentint, i així surt més bé, si ho feu tot més lent, que és el sol. I ho feu puntejat així, rotllo arpegi, de baix cap a dalt. I mirant a l'horitzó, sempre. Mirant a l'horitzó. Diria arpeggio. A veure? Arpeggio. I el sol. Llavors, això és el bàsic, no?
és el rotllo bàsic, el del chuffing destapping, i llavors, pel mig, quan tingueu el temps, feu-ho a poc a poquet, ho podeu anar complicant, jugant amb aquests dits, experimentant. Al principi sona fatal i si a sobre et cantes a sobre ja hi ha un diluvi universal, cauen granotes del cel, cauen llamps, maten els... El paper de la paret es... El paper de la paret es suïcida, enrotllant-se sobre ell mateix, caient, i tal, però bueno, aneu experimentant en privat per no ofendre ningú i si el vostre pare té sonetone se'l desenxufarà, i res, aneu provant i cada vegada anirà sortint millor fins al punt de que ja pugueu sortir aquí a fer una mica el pena sense que sigui ofensiu. Toca-me-la. Bravo! Estic escalfant. Escolta-t'ho bé, perquè jo des d'aquí notava un gang estrany a la guitarra. I he vingut aquí a torturar-vos una mica amb uns quants temes. Avui... El tema que us presento a continuació, queda molt formal això, no m'agrada. Hola, soc la Maria. Espera, és que clar, quina pressió, no? Boca petó, reina, que som freda. Molt bé. I no val, després del curro d'ulls, que a mi, mira, com on estic, no val això. 1, 2, 3, no. Perfecte. Watching the time... Ah, vaya gall que he fotut aquí, deixa de gravar. I no val com a presa falsa, que nos conocemos,